que tens d'escriure 3 o 4 punts, però bueno, perquè l'heu vist el meu pare, ma mare, com veus? No l'has vist al final, aquesta? No, no vaig fer per la llista. Vaig mirar una fer l'ordenata d'aquí perquè no pogués muntar. No sé on es la feia, però bueno. Està molt bé, Blanca, sí, ara faré diverses. I aleshores em tenéis algun exemple per treure un minut de ser cotxeres, marcant un treballant. Estàs i fer cotxeres, i aquí les dones també bones, blanques, negres, cotxeres. I aquestes fem una mica més lluny. Canvi de sentit, no? És senzillet, és només canvi de